Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Les ments inquietes, els empresaris i emprenedors que estan protagonitzant i que estan escoltant aquest programa des de fa més de 5 anys, un programa que porta 5 anys en antena, ens fa il·lusió dir-ho, necessiten serveis jurídics, necessiten economistes experts. Hi ha una empresa en aquest país absolutament de referència, porten més de 70 anys com a reconegut despatx jurídic de Barcelona, són el grup Gispert. Tota la informació la trobareu a grupogispert.com. I és clar, aquesta integració de l'equip d'advocats i economistes vol dir donar totes les solucions possibles. Parlem avui amb el Joan Álvarez, advocat responsable del departament mercantil del grup Gispert. Joan, benvingut, bon vespre. Bon vespre, David. Escolta'm, hi ha un tema important per tota la gent que ens escolta, per als empresaris, per als emprenedors, per tothom, que és el tema dels pactes de socis, els pactes de socis i protocols familiars. Aquest és un tema complicat i en tot cas s'ha d'enfocar bé perquè no sigui tan complicat. Què és el que un empresari ha de tenir en compte per tu a l'hora de plantejar-se com organitzar jurídicament un negoci? Doncs, mira, penso que el que hem de tenir en compte és que una empresa, com qualsevol organització, necessita una sèrie de regles de joc, unes regles de funcionament. És obvi que tenim un marc legal, quan estem parlant de societats mercantils, que és la llei de societats de capital, que ens proporciona ja certs àmbits o certes regles de joc que resoldrem a través d'un instrument que se'n diuen estatuts, els estatuts de qualsevol societat. Però de vegades aquests estatuts tenen un cert grau de rigidesa perquè, evidentment, la llei no pot contemplar totes les situacions possibles. I és en aquest punt quan hem de pensar que podem disposar d'un altre instrument per organitzar la nostra empresa, la nostra societat mercantil, que és el pacte de soci, que és aquell document que, més enllà del que diu la llei, ens permet arribar a aquells punts o aquells elements per la rigidesa de la llei i dels estatuts no podríem arribar. I aquí ens donarà joc a resoldre situacions que potser exclusivament amb els estatuts socials no podríem resoldre. Escolta, quines qüestions, Joan, quines qüestions es poden regular a través d'aquest pacte de socis? Doncs la veritat és que es pot regular de tot. Mentre no estigui prohibit per la llei o estigui expressament regulat per la llei, podem establir pactes de qualsevol mena, sobretot tenint en compte que són pactes que tindran una eficàcia entre els socis. Clar. Però entre els més habituals serien pactes com els que tendeixen a resoldre situacions de conflicte, situacions de bloqueig, quan no podem prendre decisions perquè en la votació estem en una situació d'empat, llavors donant en sortida, o quan volem privilegiar a determinades minories perquè tenen una sèrie condicionants a l'hora d'haver constituït aquella societat, aquelles minories tenen un cert poder o el que sigui, o pactes doncs de sortida, de dissolució de la societat o de nomenament de càrrecs, podem establir. Realment el ventall és importantíssim i insisteixo, ens donarà aquell joc que els estatuts, per la seva rigidesa, no ens permeten arribar. Molt bé, per tant, més flexibilitat, més cintura. Exacte. Més cintura, per entendre'ns. Exacte, sí. Escolta'm, respecte a les empreses familiars, quins instruments poden fer servir els empresaris per gestionar les seves organitzacions? Doncs l'empresa familiar té unes característiques, evidentment, comunes al resto de les empreses, però algunes particularitats, i és el com s'organitza la presència i l'accés de la família en la organització. Llavors, dintre del concepte global dels pactes socials, trobaríem aquest tipus d'instruments especials que se'n diuen protocols familiars, que el que fan és establir com s'organitza la família, com interactua la família en l'empresa, per tal de que no sigui un problema, sinó justament un avantatge. I
una de les coses que ens poden donar solució, sí, sobretot és el tema de la successió. Uh-huh. Molts empresaris ens venen al despatx pensant en que, bueno, a l'hora de que hagin d'entrar els meus fills, els nets o qui sigui en l'empresa, com ho solucionaré? Clar, doncs el protocol familiar és justament un document en el que pot integrar altres aspectes com podria ser la successió contractual, i amb això fer un conjunt que permetrien realment establir amb molta seguretat i amb molta certesa i amb molta tranquil·litat per a tothom com serà el procés de substitució dels òrgans directius de cadascun dels mm-hmm. membres, sempre que compleixin les condicions que allà establim. És a dir, serien uns pactes socials, per dir-ho d'una manera, sí, però a més enfocats de cara al bon funcionament i sobretot al traspàs generacional, que és el que es costuma preocupar, clar, dintre de l'empresa familiar. Magnífic. Tota la informació la trobareu a gruposgispert.com. Gràcies, Joan Álvarez, advocat responsable del Departament Mercantil d'aquest gran grup Gispert. Un plaer. Fins la setmana que ve. Gràcies.